Avui preparem bacallà cuit a baixa temperatura amb salsa de pesto. Ens farà falta un bon bacallà dessalat i una bona salsa de pesto. Per fer la salsa necessitem unes fulles d'alfàbrega, formatge parmesà i pecorino, pinyons, un bon oli d'oliva, una mica de sal i opcionalment mig gra d'all. En el vas de la batedora posem tots els ingredients menys el formatge. Triturem. Afegim els formatges i tornem a triturar. I ja la tenim. Per coure el bacallà a baixa temperatura tenim dos sistemes. Comencem per al més senzill. Posem aigua en un cassó, escalfem l'aigua i just abans de que bulli parem el foc i posem els talls de bacallà. Els hi deixem 10 minuts, els escorrem i reservem. L'altre sistema és en forn de vapor. Envasem el bacallà amb un raig d'oli al buit i el deixem coure 10 minuts a 60 graus. I només ens queda muntar el plat. Combineu el bacallà i la salsa pesto al vostre gust. La cocció a baixa temperatura és saludable perquè preserva els nutrients i conserva el sabor dels aliments. Deixeu-nos un like o un comentari. I la subscripció al nostre canal és gratuïta i si ho feu rebeu un avís quan publiquem noves receptes.